Sense grues ni forjats, només amb una impressora digital en tres dimensions és possible ja avui dia construir un edifici. Aquí, per exemple, s'està construint amb argila la base del que serà una columna. Només reprogramant la màquina es podria fer el mateix amb el sostre, les parets o els marcs de les finestres. Un altre exemple és aquesta casa que s'ha batejat amb el nom de WikiHouse i es construirà com si fos una maqueta, tan fàcil com descarregar els arxius d'internet. La idea es de crear un producto y un diseño abierto, accesible a todos, que se pueda descargar con un archivo desde internet y luego en los Fab Labs, que son los laboratorios de fabricación digital, cortarlo y tenerlo fabricado fácilmente. L'autoconstrucció és un dels protagonistes a l'edició d'enguany del Construmat, que canvia de nom per convertir-se en el Beyond Building Barcelona i adaptar-se a les noves tendències del sector. Tot això amb ganes d'ajudar el sector, de portar coneixement al sector, innovació, coses noves, ensenyar alguna cosa nou i que, bueno, que sigui una mica motor d'una dinamització sectorial que ve aquest sector ho necessita. Unes formes de construcció que canvien radicalment l'arquitectura convencional, com també ho farà aquest prototip de casa autosuficient. L'Ajuntament ha promogut un concurs entre 5 escoles d'arquitectura de la ciutat per idear un habitatge totalment autosuficient a Torre Baró. Por el reducido número de habitantes hay pocos servicios, porque es un barrio donde es difícil llegar, con lo que tiene particularmente sentido que los ciudadanos se hagan autosuficientes en ciertos aspectos, como de comida o de energía o de agua. I les idees que n'han sortit són moltes i variades, des de parets de cartró protegides amb parafina per evitar humitats i incendis, a façanes captadores d'energia a través de l'aigua que acumulen energia. L'aigua s'escalfa amb el sol i allibera escalfor al llarg de tot el dia. La idea és construir un habitatge d'emissions zero i que es pugui desconnectar de la xarxa d'aigua i electricitat de la ciutat. El Beyond Building Barcelona es pot visitar fins al 23 de maig al recinte de Gran Via. Per primer cop s'obre al públic no professional i inclourà també fòrums d'inversió, xerrades tècniques i a través de Barcelona Activa s'ha organitzat una borsa de treball.